exercicis de rehabilitació per davallada funcional. El següent programa d'exercicis ha estat dissenyat per a vostè per facilitar la pràctica al seu domicili. Us recomanem no arribar mai a l'esgotament, no arribar a provocar dolor, realitzar els exercicis lenta i conscientment, realitzar pauses de 30 segons entre exercicis. Si teniu algun dubte, podeu consultar-nos a l'equip de Medicina Física i Rehabilitació de l'Hospital Parc Taulí. De cada exercici haurà de realitzar de 1 a 3 sèries, segons tolerància, de 10 repeticions cada una. Recomanem que els realitzi 2 cops al dia. Exercici 1. Obrir i tancar mans. Obri i tanqui les mans lenta i suaument. Exercici 2. Moviment de canells. Dibuixi cercles amb els canells. Exercici 3. Fer pinça amb els dits. Anem fent pinça dit a dit, des del primer fins al cinquè. Exercici 4. Flexió i extensió de colzes amb mans entrellaçades. Amb l'ajuda dels dos braços, flexioni i estiri els colzes. Exercici 5. Flexió i extensió de colzes. Flexioni i estiri tant com pugui els colzes. Exercici 6. Flexió d'espatlles amb mans entrellaçades. Pugi fins on pugui sense produir dolor. Exercici 7. Obrir i tancar braços. Obri i tanqui els braços al màxim que pugui. Exercici 8. Tocar amb les mans a terra lateralment. Baixi lateralment intentant tocar el terra. Primer a un costat i després a l'altre. Exercici 9. Tocar-se les puntes dels peus. Baixi arrossegant les mans per les cames fins a arribar als peus. Exercici 10. Mobilitat cervical. Ha de fer els moviments suau i lentament. Si té sensació de mareig, no realitzi aquest exercici. Exercici 11. Punta i taló. Aixequi bé les puntes i els talons del terra. Exercici 12. Estirar i flexionar les cames. Estiri al màxim els genolls i aguanta a dalt 2 segons. Exercici 13. Pujar i baixar genolls assegut. Aixequi bé les cames fins a on pugui sense notar dolor. Exercici 14. Obrir i tancar cames. Obri i tanqui les cames lentament. Es pot posar un coixí al mig de les cames per apretar més. Exercici 15. Obrir i tancar mans amb pilota. Agafi dues pilotes toves i apreti-les. Exercici 16. Flexió i extensió de colzes amb pes. Agafi dues ampolles d'aigua i flexioni i estiri els colzes. Contra millor es trobi, ompli més l'ampolla per tenir més resistència. Exercici 17. Flexió d'espatlles amb pes. Pugi i baixi els braços fins a on pugui sense tenir dolor. Exercici 18. Moviment d'espatlles amb pes. Aixequi els braços per sobre del cap fins a on pugui, sense notar cap dolor. Exercici 19. Canvi de pes lateral. Com si estigués ballant, porti el pes d'un costat a l'altre,
No oblidi tenir els genolls una mica flexionats. Exercici 20. Aixecar les cames de peu. Aixequi les cames com si estigués caminant. Si té bon equilibri, no necessita la cadira com a recolzament. Exercici 21. Punta i taló de peu. Aixequi al màxim les puntes i el taló de terra. Exercici 22. Obrir i tancar cames de peu. Obri lateralment la cama. Primer una cama i després l'altra. Exercici 23. Asseure's i aixecar-se. Agafi una cadira i segui i aixequi repetides vegades. És important que mantingui l'esquena el més recta possible. Exercici 24. Caminar mantenint l'equilibri. Posi un peu davant de l'altre com si estigués seguint una línia pintada al terra i aguanti l'equilibri.